tenint en compte que fa 25 anys que dura aquest cicle. Pues aquella escultura que tenemos allá es la Venus de Arístedes Mayor, un señor que nació en Banyuls, una población que tenemos aquí muy cerquita. A Montserrat tot plora de llançar, que allí a l'Escolania s'és mort un escolar. L'Escolania, oh verge, n'és vostre coloma, a aquell que allí us cantava, qui avui no el plorarà? En caixa blanquinosa, mirau que hermós està, m'apar un lliri d'aigua que acaben de trencar. Té el violí a l'esquerra, que solia tocar, el violí a l'esquerra i l'arquet a l'altra mà. Sus companyons de cobla l'ho duen a enterrar. El rossinyol salmeja més enllà,
quan veu l'escolania, calla per escoltar. Lo cant de les absoltes comencen a entonar. Lo primer vers que entonen del cel sembla baixar. Lo segon vers que canten se posen a plorar. Lo mestre de la copla lo s'aconorten va. Les fonts ja són rieres i les rieres mar. Oh, patges de la Verge, ve tenir de plorar. A qui millor cantava venim a soterrar. Els monjos també ploren, sols canta un ermità. Sentint cantar los àngels i amb ells lo nou germà, ocell d'ales obertes que cap al cel se'n va. Mentre ell canta pels aires, lo violí sonar.